Sí, el concert començarà amb obres de la família Strauss, com ha de ser, Cap d'Any és un Tots Esperem, Polques i Valsos, i com una sinfonia, normalment el tema principal, sempre allò que més reconeixem, normalment està al primer moviment, doncs començarem amb això. Després, a la part lenta, el segon moviment, farem la de Gieto de Mahler, també un compositor també vienès. Viena no només és Strauss, Viena són molts altres compositors. Després, la part d'Scherzo, farem música de Kreisler, unes peces breus que Kreisler va escriure a la manera de copiant, inclús quasi bé doncs, jugant una mica doncs, amb estil d'altres compositors i ell fer-ho a la seva manera. I com si fos una sinfonia cíclica, doncs, acabarem el concert com l'hem començat, amb música de la família Strauss. Bueno, trobarem serà un concert molt, molt intens, d'emocions, amb música molt variada, música amb molt bon humor, però també amb música que ens inspira una tendresa quasi infinita i moments que podem dir que són moments d'eternitat, és a dir, moments que no voldríem que acabessin mai, com el Mahler, per exemple, la Gieto de Mahler.